Gargot, un adorable gatet gris amb ulls curiosos, estava emocionat però nerviós pel seu primer dia de col·legi. A mesura que el sol es posava i la nit s'acostava, les seves potetes es movien inquietes d'una banda a l'altra mentre intentava agafar el son. A la seva imaginació, Gargot es veia envoltat d'estranys animals a l'escola, sense saber què dir o com actuar. I si se'n reien? I si no feia amics? Aquestes preguntes li atormentaven mentre donava voltes al seu llitet, tractant de trobar una solució. A l'alba, Gargot es va aixecar amb un nus a l'estómac. La seva mare, en veure la seva expressió preocupada, li va donar paraules d'alè i una abraçada reconfortant abans de marxar cap a l'escola. El camí cap a l'escola era llarg i ple d'emocions trobades. Gargot es va trobar amb altres animals al camí, alguns nerviosos com ell i altres plens d'entusiasme, però tots compartien una barreja d'emocions aquell primer dia. Quan finalment van arribar a l'escola, Gargot es va sentir aclaparat per la multitud. Va buscar un lloc tranquil on seure i respirar profund per calmar els nervis. Va ser llavors quan va veure un conillet solitari en un racó, també nerviós i mirant a terra. Amb determinació, Gargot es va acostar al conillet i li va oferir un somriure amistós. El conillet, sorprès però agraït, va tornar el somriure i va començar a conversar. Va resultar que tots dos compartien els mateixos temors i expectatives sobre el primer dia de col·legi. Junts, Gargot i el conillet van explorar el col·legi, van conèixer altres animalets i van participar en les activitats del dia. Van descobrir que tots eren diferents, però que tenien alguna cosa en comú, el desig de fer amics i aprendre plegats. Amb el pas de les hores, Gargot es va adonar que el seu primer dia de col·legi no era tan aterridor com s'havia imaginat. Havia fet un nou amic i havia après que la veritable valentia rau a enfrontar els desafiaments amb el cor obert. En tornar a casa, Gargot li va explicar a la mare sobre la seva gran aventura escolar i l'emocionant amistat que havia trobat. Estava ansiós per tornar a l'escola l'endemà, sabent que cada dia seria una nova oportunitat per créixer, aprendre i fer amics. I així, amb un somriure a la cara i el cor ple d'emoció, Gargot es va reolir al llit, llest per somiar amb les infinites possibilitats que l'esperaven en la seva gran aventura escolar.